que sempre seré un soci més d'aquí a Terrassa. Jo em dic Antoni Monteu Villas. Maria Marimón Boada. Deu fer jo dels 14 anys, en tinc 82, uns 60, quasi 70 anys. Anima en el cotxe. Sempre que puc, vinc. Sempre que puc. Una hora abans, quasi. No trobes aparcament. Sempre venim aquí, ara. Sempre estem abonats aquí, fins ens vam posar l'escut del Terrassa. Des de jubilat. El millor record que tenim és quan hi havia el Massafiol. Per llavors hi havia el Bio, el Capó, el Rosselló, va vindre de l'Atlètic de Madrid, el Achero. Terrassa, en l'època del Massafiol, havíem arribat a tindre 7.000 socis. Per nosaltres és un orgull, perquè el meu pare ja hi havia jugat en el Terrassa, també. Hi havia més ambient, encara. Jo sempre havia anat a l'altre costat. Aquí ho trobo avorrit, perquè allà criden i... A casa ara ja ha desaparegut, però hi tenia un bombo així gran. El Joel, poder. Marcos, també. Marcos, home. Un bon porter. El Facebook. M'entero de les coses i de tot això. Que sempre seré un soci més d'aquí a Terrassa i que sempre vindré a animar i a UPA Terrassa i a Munt Terrassa.